Hola, soc l'Anna Gin Verdaguer i el meu treball de recerca tracta sobre la relació entre les malalties cardiovasculars i l'estrès. He utilitzat diversos recursos, com ara la cerca de fonts bibliogràfiques, l'assessorament de la Judit Guix, que és professora associada a la Facultat d'Infermeria de la Universitat de Girona, l'ajuda del doctor Verges, que és professor associat de la Facultat de Medicina de la Universitat de Girona, i també he utilitzat la cerca de dades d'altres estudis que validin la meva hipòtesi, que és la relació entre les malalties cardiovasculars i l'estrès. En el marc teòric he investigat què són les malalties cardiovasculars i què és l'estrès. També he estudiat els mecanismes d'acció que hi ha entre ells per tal de validar la hipòtesi, el diagnòstic, el tractament, els símptomes i les causes. També, sobretot, he estudiat sobre els factors de risc i també sobre la prevenció. En el marc pràctic he fet un qüestionari anònim a 307 persones sobre els factors de risc que tenien, la presència o no de malalties cardiovasculars, d'estrès i els seus hàbits de vida. Doncs després he fet tres entrevistes, la primera de totes al doctor Morales, que és un cardiòleg, la segona de totes el doctor Àlex Padilla Boix, el qual és un metge xinès, i finalment a un pacient anònim de 20 anys, el qual ha tingut arrítmies a causa de l'estrès. Finalment he fet un manual informatiu, el qual he explicat què són les malalties cardiovasculars i què és l'estrès. Després, en aquest manual informatiu també he explicat la relació que hi ha entre cadascuna i també eines per prevenir. Per tant, té amb l'objectiu d'ajudar a conscienciar la població sobre les malalties cardiovasculars i l'estrès. Doncs la meva conclusió sobre el meu treball de recerca ha estat afirmativa, ja que valida la hipòtesi. Totes les parts del marc pràctic han estat afirmatius, han validat la hipòtesi i diversos estudis, la majoria d'ells, han afirmat també que hi ha relació evident entre les malalties cardiovasculars i l'estrès. He après, doncs, en tot aquest procés, en poder fer una millor síntesi de la informació, fer una millor cerca de les fonts bibliogràfiques, millorar les meves tècniques de bibliografia i també de cercar fonts fiables. Però sobretot m'ha ajudat a madurar en tots els aspectes. Tot ha estat gràcies a l'ajuda constant de la meva tutora Yolanda Vila.